I l'Acadèmia de Cinema ha denunciat el robatori de diverses joies valorades en 30.000 euros. Foren sostretes el dia de la gala dels Goya, aquest dissabte passat, a l'hotel on se celebrava la cerimònia. La policia investiga els fets des d'ahir dilluns, quan els operaris encarregats de tornar a les joieries les peces que havien deixat a les actrius s'adonaren del robatori. Segons la policia, un empleat de l'Acadèmia de Cinema podria estar al darrere d'aquest robatori. Les joies robades eren unes arracades, un anell, uns botons de puny i rellotges cedits per la joieria Suárez. Però no és la primera vegada que es produeix un robatori d'aquestes característiques. El 2013, al Festival de Cinema de Cannes, n'hi hagué un altre a l'hotel Novotel. Eren joies d'això part valorades en $1 milió. Un mes després, un home va ser detingut a Mallorca, acusat de perpetrar robatoris en hotels de Capdepera. I segons la policia francesa, aquest home estaria al darrere del robatori de Cannes. També als Oscars, uns lladres van robar el vestit que va dur Lupita Nyong'o a la gala del 2015. Era un Calvin Klein valorat en $150.000 i en el qual s'havien cosit 6.000 perles nacarades. El robaren en un hotel de Hollywood i els lladres l'hagueren de tornar un mes més tard perquè no pogueren lucrar-se amb la seva revenda.